Un dels aspectes que per poder fer una fira o una activitat, en aquest sentit, en qualsevol tipologia d'activitats, doncs és la seguretat. I un dels aspectes de seguretat doncs, és l'autoprotecció, és veure que amb alguna incidència que ens pugui passar a la nostra activitat i per tant en aquest cas a la nostra fira li puguem donar una resposta que minimitzi, diguem-ne, els danys. I en aquest sentit, doncs, les administracions, diríem en general, des de la de l'Estat a la de la Generalitat, els ajuntaments, doncs, van treballant en aquesta línia. I un dels treballs és la normativa, és elaborar una normativa per concretar com fer aquestes accions, diguem-ne, de seguretat i com aquestes eines d'autoprotecció puguin ser el més eficaces possibles. I aquesta eficàcia és la que es regula en aquestes normatives d'autoprotecció. Aquí l'Estat va començar amb el Real Decret 393 el 2007, la Generalitat va continuar amb el Decret 82/2010, per tant, ja des del 2010 hi ha aquesta qüestió de, diguem-ne, de normativa, un decret sobre plans d'autoprotecció. Cal tenir en compte que a Catalunya, des del punt de vista dels temes de protecció civil, tenen competència exclusiva, per tant, la Generalitat pot legislar directament i aplicar i desenvolupar tota aquesta normativa i tota aquesta temàtica i per tant no té per què quadrar exactament amb la normativa estatal en aquest sentit. Malgrat tot, les qüestions tècnicament han de ser concordants, s'ha de buscar la manera que donguin la justa resposta i per tant quadren amb moltes qüestions perfectament. Aleshores, ja aquest decret 82/2010 el que preveia és que, d'acord amb l'experiència d'aplicació, es podrien modificar determinades qüestions del decret. Aquesta experiència d'aplicació el que ha fet és modificar o preveure que aquest decret es podria millorar i, per tant, s'ha plantejat un nou decret, que és aquest canvi de normativa, que és un canvi relatiu, és una evolució d'aquest decret i que passa a ser el nou decret 30/2015. Per fer una mica d'història, per dir-ho d'una manera, per què s'ha fet aquest decret 30/2015? Doncs de la revisió d'aquest decret 82/2010 el que es pretén assolir és reduir de forma significativa l'afectació de les activitats, perquè l'experiència d'aplicació es va veure que el decret afectava activitats que potser el risc era relativament petit en aquest sentit i per tant els mitjans que es posaven en un pla d'autoprotecció, que és un document potent, ja avanço, potser eren una mica amb massa expectativa cap al risc que tenia l'activitat. Un altre aspecte era fer més senzilla la gestió i tramitació dels plans d'autoprotecció perquè han de ser documents, com deien, que garanteixin una qualitat de l'eina i en aquest cas és una eina funcional, és a dir, és una eina que les persones són les que fan les accions. No és un extintor, que també passa el mateix criteri, però passa unes proves, que és la marca CE, i aleshores allò garantitza que aquella eina funciona bé. En aquest cas es garantitza d'una altra manera, però sí que ha de tenir una garantia que l'eina funcioni. Per tant, per fer més senzilla la gestió i tramitació d'aquesta eina, també s'ha buscat una manera de fer-ho amb aquesta revisió del decret. Això el que comporta és una reducció amb la pressió burocràtica sobre les activitats, en aquest cas sobre les fires, per exemple, és un sector, diguem-ho així, que ha afectat bastant l'aplicació del decret i per tant moltes fires queden, per dir-ho d'una manera, alliberades d'aquesta pressió de l'aplicació del decret directament, però en canvi se'ls proposa fer una altra eina d'autoprotecció perquè la seguretat, tant si és una activitat molt gran com si és molt petita, d'alguna manera s'ha de mantenir en aquest sentit de la mateixa manera. I per tant,
doncs també preveu aquest manteniment del nivell de seguretat amb el que són els protocols d'actuació en emergències. Per tenir una idea de números, atès que avui també aquest dematí es parlava en números, dintre dels plans d'autoprotecció que es presenten a través d'un registre electrònic de plans d'autoprotecció, ja s'està plantejant instal·lacions donades d'alta a aquest nivell, són 5.000 i escaig, i com veurem n'hi ha que són d'àmbit local i àmbit Catalunya, i estem al voltant de quasi 3.000 d'àmbit local i de 2.000 i escaig àmbit Catalunya en aquest sentit. Aleshores, la idea que en aquesta presentació volia donar és aquest canvi, diguem-ne, de normativa. De totes maneres, no canvia la filosofia en aquest sentit i, per tant, el missatge és bàsic. Totes les activitats han de tenir una eina d'autoprotecció, sigui la que dona compliment a una normativa, sigui la que d'alguna manera fa que l'activitat que estem desenvolupant, que la fira que estem fent tingui o pugui tenir una resposta, diguem-ne, a una situació d'emergència o una incidència que puguem tenir. En aquest sentit, la nova normativa, evidentment, ja que parlem de nova normativa, és aquest decret 30/2015, de 3 de març, pel qual s'aprova el catàleg d'activitats i centres obligats a adoptar mesures d'autoprotecció i es fixa el contingut d'aquestes mesures. En aquesta pàgina web, Departament d'Interior, com dèiem al principi, dintre del Departament d'Interior a la Direcció General de Protecció Civil, i dintre de la Direcció General de Protecció Civil el tema és plans d'autoprotecció. D'alguna manera, el PAT per arribar-hi seria aquest en aquest sentit. Aleshores, en aquesta pàgina web hi ha tot un gran conjunt d'informació, en aquest cas si és institucional, no és en plan bloc, però hi ha tot un conjunt d'informació sobre el tema dels plans d'autoprotecció i sobre el registre electrònic, que és aquesta aplicació telemàtica per la qual també es tramiten els plans d'autoprotecció cap a l'administració. Cal tenir molt present l'objectiu d'aquest decret, que també era l'objectiu del decret 82/2010. Per tant, des del punt de vista de normativa i des del punt de vista com a eina, l'objectiu es manté en un decret i en un altre. Un primer objectiu és donar resposta a un mandat d'una llei, de les lleis de protecció civil, tant de l'Estat com a la llei de protecció civil de la Generalitat, la llei 4/97, establir un catàleg d'activitats que han d'elaborar el pla d'autoprotecció perquè tenen un risc o perquè es poden veure afectades per un risc important en aquest sentit. Per tant, això és el que fa el decret, en un cas, fer aquest catàleg, aquesta llista d'activitats que estan afectades pel decret. En un segon objectiu és establir un sistema de control per part de l'administració respecte a la validació del pla, el registre, el procés d'implantació. Això d'alguna manera seria com la marca CE, per exemple, dels extintors, de les joguines o d'aquells productes que nosaltres, diguem-ne, consumim. Ja que tenim una eina d'autoprotecció, però que és difícil perquè, diguem-ne, validar, perquè no és un objecte que puguem testejar en un laboratori, sinó són accions funcionals, accions que fem les persones que estem en aquella activitat, doncs com poder-ho testejar? Fent aquest sistema de control per part de l'administració. Això també ho ha portat als anys d'experiència dintre del món de la seguretat, que s'ha vist com han funcionat els plans d'autoprotecció, plans d'emergència, plans d'evacuació, perquè no són invent d'aquesta normativa, això ja fa molts anys que existeixen, i el resultat que s'ha vist que han donat ha portat a fer-ho d'aquesta manera, en aquest sentit. El tercer objectiu seria garantir els continguts mínims i de qualitat. Aleshores, els plans d'autoprotecció han de tenir en compte tota una sèrie de qüestions que a vegades la pròpia activitat, el que sigui, es poden oblidar que existeix un risc
que sí que té, per exemple, o la pròpia activitat o que el té a la vora i és un risc extern. I per tant, aquestes qüestions són les que s'han de tenir en compte i de forma important. En aquests moments estem vivint unes qüestions de seguretat, pels motius que siguin, però també són unes qüestions que estan molt, diguem-ne, molt al dia. De matí mateix hi havia a Barcelona, en aquest cas, el carrer Marina tallat per un possible paquet. Aleshores, són qüestions que estem en un moment que abans hi havia situacions que no passava i en canvi ara en aquestes situacions s'hi passen. Per tant, hem de pensar que les fires són concentracions de persones i que hem de tenir les cures i la prevenció, per dir-ho d'una manera, adequada per poder reaccionar d'una forma adequada a una situació, la quina sigui, que se'ns presenti i per tant minimitzar les males, diguem-ne, podríem dir, resultats que puguem tenir d'alguna incidència. I l'últim objectiu, com no pot ser d'una altra manera, és establir els sistemes de coordinació amb els serveis públics de protecció civil en cas d'emergència. Hem de tenir en compte que, d'acord amb aquesta llei que comentava abans, protecció civil és un contínuum des de l'activitat bàsica que fa el seu pla d'autoprotecció, a l'administració local que fa el seu pla d'actuació municipal per fer front a la situació d'emergència, a la Generalitat que elabora els plans d'emergència en l'àmbit autonòmic i a l'Estat, en aquest cas, que suma els plans que tenen cada una de les autonomies en aquest sentit. Per tant, aquest és el conjunt i d'aquí aquest decret 30/2015 en aquest sentit. Aleshores, atès que és un decret diguem-ne que deriva del decret 82/2010, que és una evolució d'aquest decret i per tant té uns canvis amb els quals em centraré per aquelles activitats o per aquelles fires que es poden veure reflectides en el catàleg aquest d'activitats. Cal tenir en compte un primer canvi, és que l'àmbit d'aplicació del decret ha canviat enormement, aleshores, o enormement, potser és molt dir, però d'una manera important, i ho veurem després tot seguit en aquest catàleg, el número de les fires, per exemple, amb el número de persones que afecten, han de fer pla d'autoprotecció quan hi ha el número de persones que assisteixen, és un número important ja en aquest sentit. Aleshores, tots els temes d'implantació dels plans d'autoprotecció, aquests temes es queden a nivell d'elaboració per part del titular de la fira en aquest cas, però no cal trametre'ls a l'administració, per tant és una qüestió simplement a disposar dels informes d'implantació, en el cas de simulacres si n'hi haguessin, etc., però simplement a petició de l'administració, és a dir, no s'han de tramitar i per tant totes aquestes qüestions ens les estalviem de temps i de, podríem dir, i de gestions a fer i per tant aquesta burocràcia com a mínim ens deixa estar més pendents d'altres qüestions, ja sigui de poder fer els blocs o de poder fer el que sigui, que no d'estar pendents dels temes de seguretat en aquest sentit, que no vol dir que no hi haguem d'estar pendents, però si podem destinar-hi una hora, per què destinar-hi dues, en aquest sentit. Un altre aspecte és tenir en compte que els plans d'autoprotecció sempre s'han de tramitar a través del registre electrònic de plans d'autoprotecció, per tant és una tramitació amb l'administració que és telemàtica, que en principi no es pot fer en paper, a més ja saben, avancem que amb la normativa que està, podríem dir que s'està plantejant a partir del 2017 les tramitacions amb l'administració, la major part d'elles seran telemàtiques, en aquest sentit, per tant hem d'anar evolucionant cap a aquesta tramitació
telemàtica i, com no pot ser d'una altra manera, els plans d'autoprotecció igual. A més, també és un avantatge pels titulars d'activitat perquè tenir un paper i tenir actualitzacions o revisions o canvis de noms, de números de telèfon, etc., sempre era un problema encertar i trobar quin era el pla últim i el més actualitzat. D'aquesta manera és fàcil perquè està penjat en una aplicació que a més ho tramets a l'administració i per tant no hi ha dubte de quin és l'últim i el més actualitzat. Per tant també va bé per això, però que no és la seva funcionalitat en aquest sentit. Però com deia, s'ha de tramitar per Hermes, però atès que és una eina telemàtica, doncs el que és el decret preveu una certa porta per tramitar-ho als ajuntaments que no puguin tramitar amb Hermes, perquè aquesta eina telemàtica no els hi funcioni encara, doncs admet una certa porta per tramitar-ho a través d'EACAT, en aquest sentit, que és la fórmula o la plataforma que hi ha entre ajuntaments i administració de la Generalitat. Per tant, això també és una actualització en aquest sentit. Llavors, des del punt de vista de catàleg, tenir present que ara veurem les llistes, doncs aquest catàleg actual es reparteix entre dos apartats o subapartats. Un apartat o una llista és l'annex 1A, que són la llista d'activitats que se'n diuen activitats d'interès per la Protecció Civil de Catalunya i que han de tramitar el seu pla d'autoprotecció cap a la Generalitat, i a l'apartat, a l'annex 1B, que se'n diu activitats d'interès per la Protecció Civil local i que han de tramitar el seu pla d'autoprotecció cap a l'Ajuntament corresponent. En aquest sentit, hi ha aquests dos nivells que ja va establir el decret anterior, que continua preveient aquest nou decret, l'únic que en aquest cas, per aquells que estiguin més familiaritzats amb el decret anterior, a l'annex 1A és àmbit Catalunya i a l'annex 1B és àmbit local. En el decret anterior era l'A Catalunya, el B era el que aquí es veu com a annex 8, que és una sèrie d'activitats que es poden incloure en el catàleg, però aquí per resolució del director general de Protecció Civil, que és un dels tres mètodes per incloure una activitat dintre del catàleg del decret. L'altre, avançant-me, l'altre mètode per incloure activitats dintre del decret seria per ordre del conseller d'Interior, modificant el catàleg d'activitats, i l'altre seria ordenança del municipi, incloent una activitat en aquest catàleg. Per tant, són els tres mètodes que poden modificar el catàleg del decret 30/2015 en aquest sentit. Des del punt de vista d'implantació, ja hem dit que l'aspecte principal és que les funcions bàsicament s'han de fer però no s'han de tramitar. Per tant, és un avenç des del punt de vista de temps. I el que cal tenir, podríem dir, el que modifica bastant aquest nou decret és a l'annex 3, que és aquell mitjans mínims d'autoprotecció, que és un catàleg de mitjans mínims d'autoprotecció que preveia l'anterior decret, en el qual es preveien vigilants jurats i tota una sèrie de mitjans que complicaven podríem dir, els dispositius que havien de tenir les activitats i per tant en aquest cas també les fires, per exemple, i aquest annex 3 s'ha reduït bastant, per tant totes aquelles activitats que es fan al carrer, que no disposen, per dir-ho d'una manera, d'un espai o d'un edifici i per tant no tenen aquella possibilitat de tenir uns mitjans sanitaris, per exemple, en l'edifici, el que han de preveure són les ambulàncies que ja preveu aquest decret com a mínim a partir d'uns determinats números de persones, però estem parlant de números de més de 5.000, 10.000, 25.000 persones en amunt, en aquest sentit. Per tant, aquest annex 3 és un aspecte que ha canviat reduint
podríem dir, els mitjans mínims d'autoprotecció. Un altre aspecte que ha canviat és l'annex 6, que és el de definicions. En aquest cas interessa força les fires perquè en aquestes definicions entren el que són, per dir-ho d'una manera, activitats temporals i el que són activitats no temporals. Per tant, per tramitació i per diverses qüestions i per terminis, doncs és important saber què és una activitat temporal i què no, i està la definició, que és bastant, diguem-ne, llarga i precisa en aquest sentit en l'annex 6. I l'altre aspecte important també per les fires és aquelles activitats que es fan en un espai delimitat i per tant tenen portes, passos o sortides des de l'activitat cap a l'exterior, i per tant aquí cal contemplar els aspectes d'evacuació, els aspectes d'aglomeració, etc. I les activitats que es fan en espais no delimitats. I per tant aquests espais no delimitats podrien ser el carrer amb espai obert. Aquestes qüestions fan que el número de persones que puguin estar, o a partir del número de persones a partir del qual s'ha d'elaborar aquesta eina d'autoprotecció d'acord amb el decret, pugui variar si és un espai delimitat, un espai no delimitat, etc. Per tant, és un annex, encara que posi definicions, és important conèixer-lo en profunditat en aquest sentit. I un dels darrers aspectes que ha canviat una mica des del punt de vista d'aquest nou decret és la tramitació. En el fons, el que fa aquest nou decret és recollir la llei de procediment administratiu, la llei 26/2010, que, com que el decret 82/2010 va sortir en el mateix any, no ho recollia ben bé i, per tant, en aquest sí que es recull el fet que quan hi ha un informe tècnic per part de l'administració, el titular, l'afectat, pot fer unes al·legacions en un termini establert per la llei de procediment administratiu. I això és el que recull, diguem-ne, aquest nou decret 30/2015. En els mitjans sanitaris, que jo crec que és l'important, val la pena veure la taula que hi ha en el decret, en aquest sentit, perquè cada un s'ha de buscar allà quina és l'afectació que pot tenir. Per tant, jo crec que entrar aquí en aquesta qüestió no val la pena, sinó simplement tenir present que si són activitats a l'aire lliure que no són en edifici, bàsicament haurem de preveure mitjans sanitaris a base d'ambulàncies en aquest sentit. I en edificis, a les persones que puguin estar formades en primers auxilis i els desfibriladors automàtics que en les concentracions de persones cada vegada són més obligatoris i, per tant, en aquest annex el que fa és fer-los obligatoris a partir d'un determinat número de persones mínim. Tenir present que aquest annex número 3 del decret 30/2015 té un any per aplicar-se des de la publicació del decret. Per tant, aquest decret es va aprovar el 3 de març, es va publicar al Diari Oficial el 5 de març i, per tant, l'obligatorietat de l'annex 3 entra el 5 de març del 2016. Per tant, encara no és, podríem dir, obligatori aplicar l'annex 3 del decret 30/2015 en aquests moments. A partir d'aquí, des del punt de vista, per exemple, d'activitats, i en molts casos les fires són unes d'elles, les activitats esportives també, hi ha una certa implicació amb les entitats locals, que moltes entitats locals són els titulars a vegades d'aquestes fires. Aleshores, si hi ha una entitat local que té diverses activitats obligades a redactar el pla d'autoprotecció, el que planteja el decret és que pot elaborar un pla específic municipal, tal com preveu la llei de protecció civil, que faci la funció integradora de totes aquestes diversitat d'activitats que té aquesta entitat local, però que faci de coordinació de les figures d'autoprotecció, però no és un substitut al pla específic municipal d'aquests plans d'autoprotecció de les activitats. Això queda recollit en aquest decret 30/2015
i també queda recollit en el decret 155/2014, que és un decret de plans d'emergència municipal que va sortir al novembre del 2014. Aleshores, simplement per tenir present que el pla d'autoprotecció és una eina potent des del punt de vista de seguretat i per tant s'ha de mantenir en aquest sentit. I perquè les activitats, com dèiem, que el llindar del catàleg d'aquest decret 30/2015 puja el llindar d'activitats afectades pel decret, el que preveu el decret són els protocols d'actuació en emergències per activitats que no estiguin dins l'àmbit d'actuació del decret. Per tant, les obligacions que planteja el decret per a aquestes activitats i per tant per aquests protocols no li són d'aplicació. Per tant, són documents voluntaris des del punt de vista de la normativa en aquest sentit. Des d'altres punts de vista caldrà veure cada administració, cada responsabilitat del titular en aquest sentit, si li és més obligatori o no. Però des del punt de vista del decret 30/2015 són protocols d'actuació en emergències voluntaristes en aquest sentit. El que sí, preveient que és una voluntat, en certa mesura és voluntarista, però és relativa també, el que preveu el decret és que l'administració ha de fer una guia per elaborar aquests protocols d'actuació en emergències. I per tant, a la pàgina web que comentàvem abans estan penjades 3 guies en relació a aquests protocols d'actuació en emergències que després, si ens dona una mica de temps, veurem un flash d'aquests protocols. Des del punt de vista de tramitació dels plans d'autoprotecció, recordar precisament això, dic recordar perquè abans la tramitació ja era similar, que després de l'informe tècnic hi ha 15 dies en les activitats, estàndard, hi ha 15 dies per presentar al·legacions per part del titular i 15 dies més perquè l'administració faci un segon informe. Aquesta és una novetat. I l'altra novetat, és a dir, després del segon informe o després de l'informe hi ha l'homologació per part de l'òrgan competent i després, cada 4 anys, amb una activitat estàndard, per exemple, o cada vegada que hi ha una modificació d'importància, s'ha de repetir el sistema d'homologació del pla d'autoprotecció. Però també és novetat en aquest cas que si 6 mesos després de presentat el pla d'autoprotecció no hi ha resolució per part de l'administració, el silenci en aquest cas també és positiu. Dic també perquè si no hi ha informe per part de l'administració d'aquest pla d'autoprotecció presentat, el silenci també és positiu. Si no hi ha informe en el primer cas, o si no hi ha informe en el segon, o si no hi ha resolució per part de l'administració. Aquest mateix procediment, per les activitats que són temporals, en molts casos, per exemple, per les fires que es fan un cap de setmana, en aquest cas, que serien els 3 dies que dèiem, els 5 dies, que serien activitats temporals, aquest mateix procediment es contreu durant un mes. Per tant, el pla d'autoprotecció s'ha de presentar com a molt tard un mes abans de l'inici de l'activitat, de l'inici de la fira en aquest sentit. I per tant, tots aquests procediments, presentar el pla d'autoprotecció, fer l'informe per part de l'administració, en el cas que sigui àmbit Generalitat, recordin que els ajuntaments tenen un temps per fer al·legacions, en aquest cas temporal tenen 10 dies per fer al·legacions, la Generalitat al cap de 15 dies ha d'haver fet l'informe, el titular aleshores té 10 dies per fer al·legacions, l'administració 5 dies més per fer el segon informe i al final per fer la resolució. Si no hi ha aquesta resolució, com dèiem abans, també el silenci és positiu i els informes, si no hi ha informe, també el silenci és positiu en aquest sentit. En l'àmbit, podríem dir, municipal, el procediment és el mateix, l'únic que no hi ha és aquestes al·legacions del municipi a la Generalitat quan el tràmit és a través de la Generalitat. La resta de tràmit és igual, els silencis són positius igual i els terminis a les activitats estàndard com aquesta o les activitats temporals com aquestes són igual. Un mes s'ha de presentar amb anterioritat aquest pla d'autoprotecció si l'activitat està en aquest catàleg que dèiem.
Recordem que els plans d'autoprotecció els han de fer tècnics acreditats, per tant, tècnics competents per elaborar plans d'autoprotecció. Com s'acredita aquesta competència? Tal com preveu el decret 30/2015, i en aquest sentit el decret 30 continua preveient l'acreditació d'aquests tècnics, bàsicament a través de cursos de formació, ha quedat així, i una petita branca per experiència per a aquelles persones que han treballat a les administracions o local o de la Generalitat i que tinguin més de 3 anys d'experiència. Però han de ser tècnics competents per elaborar els plans d'autoprotecció en aquest sentit. Aquests tècnics acreditats abans ho eren per sempre, ara poden tenir 3 mesos de suspensió o se'ls hi pot revocar l'acreditació. Aquesta és una previsió també que fa el nou decret respecte a l'anterior en aquest sentit. I una cosa important pels tècnics i pels ajuntaments en aquest cas és recordar que l'informe tècnic sobre el pla d'autoprotecció s'ha de pronunciar sobre si el pla s'ajusta al decret 30/2015 en aquest cas. No s'ha de pronunciar sobre si compleix la normativa sanitària o si compleix la normativa d'incendis o si compleix la normativa quina sigui, en aquest sentit. Per tant, sobre el compliment del decret 30/2015. Passant a la llista d'activitats, en aquest catàleg passo totes les altres perquè són indústries, activitats, residències, etc. I el que afecta a les fires, en aquest cas serien aquest epígraf, activitats d'interès per la protecció civil de Catalunya, doncs altres activitats especificades o no en el catàleg que compleixi el següent. Si és en edificis amb una capacitat d'oferiment igual o superior a 2.000 persones, o bé els 28 metres d'alçada, que és el llindar, diguem-ne, de risc a nivell d'alçada. Si són instal·lacions desmuntables, també a partir de 2.000 persones d'aforament. O en altres espais delimitats, ja sigui per valles, per sectors, pel que sigui, altres espais delimitats, si hi ha una assistència i participació de més igual o més de 5.000 persones. Això amb espais delimitats. Àmbit Catalunya. En espais no delimitats, si hi ha una assistència i participació de més de 20.000 persones. Aquests són uns canvis importants respecte a l'anterior decret existent. Des del punt de vista de les activitats de la part B, per dir-ho d'una manera, tramitació a través dels ajuntaments. En els edificis seria a partir de 1.000 persones fins a 2.000, per tant, en aquest cas estem en aquest interval. Amb instal·lacions tancades desmuntables, igual a partir de 1.000 persones fins a 2.000, i en espais delimitats a partir de 2.000 fins a les 5.000, en aquest sentit. Quan els espais són no delimitats, doncs estaríem a partir de les 10.000 fins a les 20.000 que començaríem a l'altre tram d'àmbit Catalunya. Per tant, aquestes serien les qüestions per anar ràpid i no extendre'm més en aquest sentit. Finalment, comentar 2 aspectes. Recordar que a la pàgina web hi ha tota una sèrie de guies per redactar plans d'autoprotecció de diferents tipologies d'activitats. La d'activitats a l'aire lliure, que inclouria precisament les fires, en aquest sentit, encara no està penjada a la pàgina web perquè és l'última guia que s'ha elaborat. Esperem que en uns terminis breus, en un mes o així, puguem penjar aquesta activitat, aquesta guia per elaborar el pla d'autoprotecció d'activitats a l'aire lliure. El grup de treball en el qual alguns dels assistents aquí estaven en aquest grup de treball, ja va acabar la seva tasca en aquest sentit i ara s'estan fent gestions de correcció, adaptació en el nou decret, etc. en aquest sentit. El que sí està penjat a la pàgina web són aquestes guies per elaborar el protocol d'actuació en emergències. Bàsicament, la guia d'activitats
a l'aire lliure porta dues guies implícites, una per a aquelles activitats que són en un lloc determinat i l'altra per a aquelles activitats que són en línia o disseminades en un espai. Pel qui no ho conegui, aquestes guies el que porten és un petit volum primer, que és una introducció i dades sobre el sector. El segon volum és com s'utilitza la guia, com està pensada, i el que és, podríem dir, pròpiament la guia, és a dir, la guia el que diu és quin contingut s'espera dintre de cada apartat de l'índex del decret, de l'índex del pla d'autoprotecció. Tant pla d'autoprotecció, recordem que està format per 4 documents i per 4 annexos, en aquest cas s'ha afegit un 5è annex de primers auxilis, per en aquestes tipologies d'activitats a l'aire lliure poder donar també aquesta resposta per part de l'activitat o del titular de l'activitat. Passant ràpidament una miqueta tots aquests apartats, perquè en el fons els poden veure els exemples que estan penjats en la pàgina web, i crec que ens queda poc temps en aquest sentit. Una miqueta l'explicació en la presentació de cada apartat. Aquí em volia detenir especialment, i és moltes vegades, sobretot per a aquelles persones que no estan habituades a aplicar un pla d'autoprotecció, diuen, a veure, vostè diu tenir com a eina el pla d'autoprotecció, i aleshores el que jo trobo com a eina al final és un totxo així, escrit, que el dia que jo tingui una emergència, jo aquest totxo què vol que em faci? Llançar-lo, perquè no em faré res. En aquell moment tinc una emergència, em posaré a llegir el totxo aquell a veure què passa. Lògicament, això, el totxo del pla d'autoprotecció, no és per fer-lo servir el dia de l'emergència. El que pensi en això, dius, a veure, hem de recomposar per què serveix i quina és la filosofia del pla d'autoprotecció. El dia de l'emergència, si no te'n recordes i si no has practicat suficient, el que has de fer servir són les fitxes d'actuació. La fitxa d'actuació és, si tu en aquella estructura d'emergència de la teva activitat ets el cap de l'emergència, ets el centre de control o ets l'equip de primers auxilis, quan hi ha una situació determinada, la fitxa d'actuació et diu si hi ha un incendi el que has de fer és això, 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 si hi ha una amenaça de bomba el que has de fer és això, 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 si hi ha un perill d'inundació el que has de fer és això, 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 i per tant aquesta és la fitxa, i aquesta és la que tu t'has de saber més o menys, o bé treure-la com a xuleta per dir, a veure què me'n recordo. Pla d'autoprotecció és el que, podríem dir, és el projecte que ha servit per resumir a cada un dels equips què han de fer en cada una de les circumstàncies. Per tant, tenir clar aquest concepte, perquè a vegades no es té clar i un pla d'autoprotecció es veu com un totxo, diguem-ne, a nivell de paper o d'arxiu informàtic, i aleshores en aquell moment, evidentment que no és el moment de posar-se a llegir o a buscar allà dintre què haig de fer, en aquest sentit. Per tant, fer incidència en aquest sentit, i el protocol d'actuació en emergències és igual. Hi ha 3 nivells de protocol d'actuació en emergències, per activitats a l'aire lliure que són temporals, per activitats a l'aire lliure que són permanents i per edificis en aquest sentit. Aquests dos són els articles, l'article 3.3 i la disposició addicional 4 del decret que preveu aquests protocols d'actuació en emergències, i que, per tant, els seus objectius, aquí sí que em detinc un momentet, és el de contribuir a preveure i donar resposta a les possibles situacions d'emergència, com comentàvem abans. Per tant, els titulars d'una activitat sempre tenen una responsabilitat determinada i tenen una RC, una responsabilitat civil, que en molts casos contracten la pòlissa corresponent en aquest sentit. Per tant, tant si s'ha fet el protocol com si no, la responsabilitat la continuen tenint en aquesta línia. Per tant, el que val la pena és tenir planificat què haig de fer en una situació determinada
d'emergència, i això és el que pretén aquest protocol, sense haver de complir que ho faci un tècnic acreditat, que ho tramitem a l'administració d'una determinada manera i tot el procediment que preveu el decret 30/2015 per a aquelles activitats obligades en aquest sentit. Per tant, tenint en compte això, les característiques d'aquest protocol té un caràcter opcional pel titular, però ja diem fins a quin punt. Vol ser una ajuda de mínims per establir aquests protocols. En molts casos estem fent, diferents sectors fan guies de bones pràctiques per fer els temes de seguretat i per altres en aquest sentit. Les guies de bones pràctiques també és una bona experiència per als sectors de diferents tipologies d'activitats. La seva elaboració el que permet és preveure com donarem resposta, què fem si ens trobem en aquesta situació. Aleshores podem preveure quins telèfons necessitem, el que podem necessitar i tal, i per tant tenir-ho abans que ens trobem en la situació. Com dèiem, no té aquest caràcter normatiu. Ara, no substitueix a cap documentació necessària per tramitar l'autorització oportuna en aquest sentit, però en tot cas, i com en alguns casos s'ha plantejat, si l'organisme corresponent ho considera dient, per concedir la llicència o permís pot ser considerat com un document complementari per obtenir aquest permís o llicència en aquest sentit. En alguns casos es comença a entrar en aquest sentit. Aleshores, l'estructura és molt senzilla, hi ha aquestes dades identificatives del que és l'esdeveniment, la descripció, el tipus de risc associat, també recordem que els riscos són els propis de l'activitat interns, els laborals que ens podem fer per les accions de muntatge, desmuntatge, etc., i els riscos externs, és a dir, si tenim a la vora possibilitat d'inundacions, si tenim empreses que poden tenir fuites químiques, per exemple, que a vegades passa, perquè és el lloc on tenim espai, és en un polígon industrial i plantem allà les activitats al costat d'una indústria que pot, diguem-ne, tenir fuites de gasos tòxics o del que sigui, aquests riscos externs els hem de tenir en compte. La descripció dels mitjans i recursos que farem servir en aquest cas i, per tant, els protocols que direm si tenim un incendi, què fem? Si tenim, no sé, una inundació, si ens avisen que hi ha una inundació, què fem? I això es tradueix en els annexos. Directori de telèfons, aquí podem trucar, aquí hem d'avisar, aquí no sé què, les fitxes d'actuació que dèiem en l'altre cas, que això és necessari en tots els casos, i un mínim de plànols si és que ens hem de situar, diguem-ne, en l'espai on són les coses. I bàsicament aquí seria un exemple de protocol en les diferents situacions i un exemple de fitxa, en aquest cas, per fer front a la situació d'emergència. I bàsicament amb això acabaríem la presentació per donar-li una miqueta de ritme a la jornada d'avui.